Avui és el tercer dia efectiu de la vaga dels treballadors de la Vallesana i Cerbús del grup Moventis. Des de l'11 d'abril, a excepció del dia 13, cada dimarts i dijous, els serveis mínims dels autobusos interurbans alteren les connexions entre els municipis del Vallès i altres zones com Barcelona pel que fa al transport públic. Per conèixer les reivindicacions d'aquesta vaga i l'estat de les negociacions, ens acompanyen a l'informatiu el delegat del Comitè d'Empresa de Cerbús, Ferran Margineda, i el delegat de la Vallesana, David Aguilera. Bon vespre. Hola. Bon vespre. Bon vespre. Expliqueu-me quines són les motivacions d'aquesta vaga. Comença? Vols començar? Sí, sí, tant. Bona tarda a tothom, bon vespre a tothom. Són principalment quatre. Una que emmarquem directament amb el que és la reivindicació sobre el crèdit horari, és a dir, reivindiquem que hi hagi una màquina de fitxar a la cotxera. Nosaltres ara mateix estem regalant temps a l'empresa. Hi ha una llei de l'any 2019 que parla que totes les empreses, sobretot les empreses grans, han de tenir un registre de la jornada establert, clar i transparent, que delimiti quins són els temps de treball efectiu i també els temps de presència, i que aquests temps naturalment han de ser retribuïts. Ara mateix la nostra empresa, després d'intentar negociar-ho i parlar-ho i reivindicar-ho durant força temps, parlem de més d'un any i escaig, doncs no ha volgut entrar en la tessitura de complir la legalitat vigent, i aquest fet fa que sigui un dels motius principals per la vaga. El següent motiu seria la reivindicació d'un calendari laboral anual. Això és un tema que també està regulat per llei, perquè estem parlant de la conciliació de les persones, saber quins descansos han de tenir al llarg de l'any, i no al llarg d'una setmana darrere l'altra, com està passant en nombrosos casos de persones de la plantilla. Evidentment, tota la plantilla també, i això és una crida a les administracions públiques, també demanem que el mes d'agost planifiquin bé quins han de ser els serveis que s'han de donar, tant a les forces de Generalitat com als ajuntaments, perquè nosaltres un any anterior puguem també saber aquest mes d'agost quins dies tindrem. La tercera reivindicació, i és molt potent i és una que al planter li està afectant moltíssim, són els horaris massa curts per les expedicions de les línies, que fa que aquestes línies vagin sobre estiguin poc dimensionades en el temps que necessiten i no puguin fer pauses a la conducció dels conductors. Tens plantilles de conductors que estan treballant, companys que estan treballant de 3-4 hores sense sortir de l'autobús pràcticament, a més amb retards, i això vol dir que faltaria un segon autobús o un tercer autobús o un quart autobús, o fins i tot moure els horaris de les línies. I això ho lligaríem amb una altra reivindicació molt important, que és l'absència de lavabos. Amb els plans d'igualtat, darrerament s'està contractant moltes companyes al sector i cada vegada en són més. Ja en teníem, de companyes al sector, però clar, si pels homes ja és complicat buscar un lavabo fora de l'horari comercial, compta amb una companya que ha de fer que la gent se'n faci el càrrec d'això, perquè és molt, molt greu. És que és tan greu com poder la primera reivindicació, perquè avui en dia cap administració fa que els seus empleats, o cap botiga, o cap comerç, o cap empresa, no valora el fet de no posar-li un lavabo a disposició dels seus empleats. Doncs nosaltres som treballadors públics, pràcticament. No, treballem per una concessió i considerem que tenim els mateixos drets que qualsevol altre, com a mínim, com a mínim. I aquests són els quatre punts principals. En aquesta línia, no sé quina és la resposta de l'empresa o com està la seva posició en les negociacions, en les vostres reivindicacions. Por ahora solamente se nos hizo, bueno, la empresa nos comunicó que si podíamos aplazar el día de vaga del pasado jueves para hacernos una propuesta, y bueno, pues nosotros queremos negociar y por supuesto le dimos esta posibilidad y aplazamos este día. Pero claro, el preacuerdo que nos pasó era del todo insuficiente, no cumple. Este preacuerdo es un mínimo que no podemos aceptar, porque aquí los problemas son no solamente económicos por el tema del registro horario, sino también de salud laboral, ¿vale? Tenemos expediciones que son imposibles, y esto no solo afecta al conductor en su día a día, sino también al usuario, que al final se ve afectado porque lo dejas literalmente tirado. O sea, una expedición que no llega, pues al final el conductor, cuando lleve 2-3 horas, como dice Ferran, se tiene que bajar del vehículo, y esto, pues, el retraso, si era de 10, acaba siendo de 20.
Entonces lleva mucho tiempo, ¿no?, alertando de este problema, y tanto la administración como la empresa pues no están haciendo nada. En algunas líneas sí se ha ampliado el servicio, incluso ampliándolo han dejado las expediciones mal, ¿sabes? Que no llegan, los conductores no llegan, y ya está, claro, cada conductor, pues bueno, si por ejemplo, si hablamos de una persona de contrato, pues tiene mucha presión, porque esta persona no puede, siempre quiere hacer bien su trabajo, y claro, está en su renovación de que haga el horario o no. Entonces, claro, este problema. Y luego en Castellar del Vallés tenemos otro problema, en la C1, no, porque hace Sabadell Castellar y el baño está, el WC está aquí en Sabadell. Pero también tenemos otras líneas como la C4 o la C3 que solamente están en Castellar. Entonces aquí se les ha pedido un WC accesible y llevamos mucho tiempo y no, tanto el Ayuntamiento de Castellar como la empresa, pues no hasta a día de hoy encara le estem esperant. No sé quina és l'afectació que aquestes aturades que esteu fent cada dimarts i dijous estan tenint en els usuaris, no, amb aquests serveis mínims. No tenim dades directes, però per lo que ens expliquen off the record, les afectacions són bastant importants. L'empresa, ara per ara, està intentant que la vaga no tiri endavant, evident, juga el seu paper, nosaltres juguem el nostre, i de moment està intentant que els serveis mínims funcionin tots i que els vehicles que s'aturin no tornin a cotxeres. Això implica que els cotxes, ara per ara, per ordre del comitè, no tornin, malgrat s'estigui vulnerant el dret de vaga. Això fa que el servei potser no hi hagi una afectació tan important. Ara bé, el seguiment de les companyes i companys és important. És important, i sobretot perquè l'efecte crida d'aquesta vaga fa que les persones usuàries, que no recordem-ho, pràcticament són dones, el transport urbà és un mitjà de transport femení, perquè és percentatge més alt són elles, doncs amb molta lògica busquin altres alternatives, i en aquestes hores punta, tret de casos puntuals, doncs el bus tingui molta menys afluència del que caldria. Per tant, des d'aquest punt sentit i amb la corresponent implicació que això vol dir amb el bitlletatge, doncs ha disminuït bastant el bitlletatge durant aquestes hores. L'empresa no té ganes de resoldre-ho, si no deixem anar la vaga, i com has comentat tu bé abans, nosaltres ja vam fer un primer pas dient no la desconvoquem, però sí que l'aturem, anem a parlar, i ens va presentar allò del pacte que ha comentat el David, que no era de rebut complir-lo, perquè a més hi havia un parell de clàusules en aquest pacte que ens estaven totalment a la contra, que eren totalment lesives i estaven molt ben camuflades. Estava fet per un gabinet d'advocats, estava clar, i no era interessant i veure la postura de que tu vas de bones i ells et presenten una cosa que és totalment capciosa, doncs dius no a la plantilla, evidentment, quan se'ls va explicar va dir que no. Però m'han anat una mica per les branques, però bueno, la idea és aquesta. La incidència cada vegada és millor i ho serà cada vegada més, perquè si la cosa no es resol, nosaltres començarem a complir la llei de vaga, perquè de moment som laxos i això l'empresa ho hauria de tenir en compte, la part empresarial. Nosaltres no estem fent res per contradir les ordres de que els cotxes tornin a la cotxera, que és el que hauria de passar ara, i ara no. L'empresa està donant ordres directes a treballadors que estan en vaga, i recordem a les persones que ens escolten, quan una persona està en vaga no està en aquella empresa. És a dir, l'empresa no et paga, però tampoc cotitzes a la Seguretat Social. Per tant, tu no pots donar ordres, ni que et facis custodi i no facis custòdia d'un vehicle, si tu no pertanys a aquesta empresa. Per tant, aquí està el primer punt de vulneració de vaga, més d'altres. Nosaltres fins ara hem mantingut aquesta actitud de fer una vaga tranquil·la, i de fet la vaga tranquil·la ho seguirà sent, però cada vegada ens acollirem més a la llei en aquest sentit. Jo crec que és una bona manera de veure-ho, perquè l'empresa digui, donem el pas, veiem que vosaltres no aneu, com diríem, a saco. Esperem que així sigui. David, Ferran, ens quedem sense temps, però moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres la vostra experiència i les vostres reivindicacions, i esperem que tota aquesta situació es pugui solucionar el més aviat possible. Estarem molt pendents. Gràcies per l'altaveu.